m'agrada perquè obre espais que no, la gent no coneix o que no coneixem, fins i tot nosaltres encara que som arquitectes, doncs tens ganes d'anar a llocs que no pots i en canvi amb aquesta situació de l'open house doncs pots accedir-hi. Ha sigut curiós veure-ho, clar, perquè a més l'estructura és molt gran, molt àmplia, molt... per manipular tots aquests aparells tan grans. No? I tota la xarxa de serveis, tot el conducte, tot això és complexa. Ben muntada perquè ho han fet a dintre un autobús turístic i s'ha pogut anar explicant a poc i passant per tot el lloc. Molt interessant.